primer dia del creuer. Per la tarda del dia 27 de setembre sortim del port de Vancouver a bord del vaixell MS Koningsdam, on passarem un dia i mig navegant per una ruta única enmig d'illes, geleres i muntanyes anomenada Passatge Interior. Durant la travessia, a part de disfrutar d'unes vistes espectaculars, podrem contemplar des del vaixell la rica fauna marina de les seves aigües, amb espècies d'orques, dofins i balenes. A les 13 hores del dia 29 arribem a Juneau, la capital d'Alaska, on passarem tan sols 7 hores, ja que a les 8 del vespre hem d'estar a bord del creuer. Per aprofitar el temps, vàrem contractar una sortida combinada amb una visita a la gelera Mendenhall i una excursió marina a una zona d'avistament de balenes geperudes. La gelera Mendenhall es troba a uns 20 quilòmetres del centre de la capital i té uns 19 quilòmetres de llargada. Després de fer una passejada pel llac i disfrutar de les vistes de la gelera i el salt d'aigua Nugget, vàrem anar a un petit port mariner on a bord d'un vaixell petit vàrem fer una sortida de 3 hores navegant per aconseguir veure les desitjades balenes geperudes en el seu hàbitat. «30 de setembre. Avui passarem tot el dia a Skagway. Es tracta d'una petita població del sud-est d'Alaska de tan sols uns 1.000 habitants que a l'estiu es tripliquen durant la temporada turística. Va ser famosa durant l'anomenada Febre de l'Or i es va convertir en un centre d'atracció per buscadors d'or que es dirigien als jaciments del riu Yukon a la Colúmbia Britànica a través del White Pass durant la dècada de 1890. Els primers aventurers havien de fer aquesta ruta a peu superant un munt de dificultats. Posteriorment es va construir un ferrocarril de via estreta que a dia d'avui funciona com a tren turístic i que agafarem fins al White Pass a la frontera amb el Canadà.
Després de contemplar les impressionants vistes de tot el recorregut entre muntanyes que fa el tren per salvar els 1.000 metres de desnivell fins al White Pass, tornarem a Skagway per visitar el centre de la febre de l'or, per veure imatges històriques de l'època que evoquen la magnitud i dificultats dels primers aventurers. Per acabar el dia, no ens estarem de fer una cervesa al famós Red Onion Salon, un típic local i prostíbul de l'època ambientat per al turisme. Després de navegar tota la nit des de la sortida de Skagway, arribarem a mig matí al punt culminant del passatge interior, anomenat Glacier Bay, badia de les glaceres. El dia ens acompanya i tot i que la temperatura és molt baixa, per sota dels 0 graus, fa un sol espectacular. El vaixell es desplaçarà molt lentament per la cua de 2 fiords que acaben amb les glaceres més grans i podrem disfrutar d'uns paisatges de muntanyes nevades, glaceres i valls que acaben als fiords. Tot plegat, una meravella de la natura que ens deixa un cop més sense paraules.
últim dia d'estada a Alaska. Avui el passarem a Ketchikan, coneguda també com la capital mundial del salmó. És una petita població d'uns 8.000 habitants situada al sud d'Alaska. La ciutat antiga gira al voltant del riu Ketchikan, per on començarem a fer el nostre recorregut. Travessarem el carrer Creek Street i passarem entremig de cases de fustes de colors penjades sobre el riu, per seguir el seu curs ple de salmons salvatges fins a arribar al Parc dels Tòtems. Visitarem el Totem Heritage Center, que guarda una gran col·lecció de tòtems, amb eines, estris de pesca, màscares i vestits tradicionals de la cultura de les tribus Tlingit. Per acabar, ens despedirem d'Alaska amb un bon dinar al restaurant Annabelle's de la capital, on no hi podia faltar el famós cranc reial d'Alaska.